La situació de la violència vers les dones al Magrib i a Catalunya ha estat el tema de la taula rodona celebrada a Cases d'en Puig, una activitat organitzada pel programa de solidaritat i cooperació i que està inclosa dins el cicle d'actes del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. En aquesta taula han vingut convidades dues activistes pels drets de les dones del Marroc i de Tunísia. Aquest país ha estat capdavanter al món àrab pel que fa als drets de les dones. El 23 d'octubre del 2011, després de la revolució, els islamistes van guanyar les eleccions. Ara es troben redactant la nova Constitució i tant les associacions feministes com l'oposició denuncien que el redactat s'està fent manipulant termes i no deixen clar el principi d'igualtat entre homes i dones. Sont en train de manipuler et de manigancer pour... Estan manipulant i maquinant per incloure paraules que puguin posar en dubte aquest principi d'igualtat entre home i dona. Així que nosaltres, els demòcrates, estem darrere d'ells perquè cada article que s'escrigui es faci d'una manera clara i transparent. Així que estem atents perquè la Constitució que es redacti respecti els drets dels homes i de les dones. Respecte els drets dels homes i de les dones. En el cas del Marroc, menys avançat en aquest aspecte, s'ha elaborat una llei que plasma el principi d'igualtat, però aquesta norma és paper mullat si no es canvia en altres normatives discriminatòries com és el Codi Penal. Alors, on ne peut parler de cette loi-ci que si on change le Code Pénal. No podem parlar d'aquesta llei si no es canvia el Codi Penal. Un conjunt d'associacions marroquines que treballen en el que anomenem la primavera de la dignitat estan pressionant perquè aquest codi i termes discriminatoris es canviïn i la llei penal inclogui el principi d'igualtat entre home i dona. A la Constitució de l'Igualitat de la Femme. Pel que fa a Catalunya, segons l'entitat Tamaia, Viure sense violència, existeixen bones lleis en contra de la violència vers les dones, però la realitat del dia a dia mostra que es troben amb molts obstacles judicials. D'altra banda, sembla que estem en un punt en el que hi ha la impressió per part de la societat que s'està fent un gran massa amb el tema de la violència masclista. Jo diria que ara estem en un moment com d'un impàs amb el sentit de que hem aconseguit conscienciar molt la societat, però a la vegada també hi ha una certa percepció de que ja està bé d'aquest tema, no? De que sempre estem parlant del mateix, de que es posa molt en dubte, no? Bueno, doncs els homes també pateixen. S'està posant en dubte la necessitat de continuar treballant amb aquesta problemàtica que realment és molt greu. Pensem que a Catalunya tenim a l'octubre 14 dones mortes. Són moltes dones mortes. Un altre dels actes inclosos dins el Dia Internacional contra la Violència vers les Dones ha estat la fotografia Fem un clic per les dones, organitzada pel Pla d'Actuació Sant Cosme, que enguany a causa de la pluja s'ha fet a l'interior de l'equipament cívic d'Elca.